coi, lo sé. Beth, què fas? Busco les ulleres de visió nocturna que et vaig regalar per Nadal. Segur que encara són a la capsa. Beth, has de descansar. Ja has sentit la senyoreta Luminitska. I si et prens uns xànecs? Et sembla impossible que la Carmen pugui saber una cosa que tu no saps? Sobre el freeway? Ho dubto, tret que l'hagi raptat. M'ha donat esperances. Potser sí que té un do. I a diferència de tu, jo no ho sé tot sobre tot. Però per què m'ataques a mi? Jo no he comès cap crim. Hi ha moments crucials a la vida en què la nostra reacció pot ser plenament encertada o completament equivocada. Em vaig descuidar, el xiulet. No és pas a això al que em refereixo. És un moment difícil per tu, per tots dos. I sobretot amb les dones. I hi ha canvis físics que ho alteren tot. Sí, parla'm de què vol dir ser dona. Crec que si estàs enfadada no és per mi, sinó que és hormonal. No, no és la menopausa. Si estic enfadada és per tu.